Carai, avui ens portes un lloc, diguéssim, molt conegut, sí, de Terrassa, eh? Bueno, acabem d'entrar pel carrer Col·legi. Sí. Jo casualment vaig viure una època aquest carrer. El carrer Col·legi vas viure? Sí. Ah, sí? I tinc una anècdota molt bona del carrer Col·legi. La vols explicar? Bueno, en aquella època que es viatjava, vaig conèixer un xicot de Bilbao. Sí. I en aquella època que també s'enviaven postals per Nadal, s'enviaven postals per Sant Jordi. Era molt maco. Sí. Doncs jo li anava escrivint i un dia em truca per telèfon i diu, oi, en Terrassa, diu, que enrotllaus són, no, los nombres de las calles? I dic, que enrotllaus? Diu, hombre, diu, no vive en la calle Col·legi. Això és verídic? És verídic. És verídic. Ell va entendre carrer Col·legi com a carrer Col·legi. Li vaig explicar que en català Col·legi i que a més fa referència precisament a aquest edifici. Clar, imagina't el Col·legi Terrassense. Imagina't la rutlla, no? Que rotllo... Carrer del rotllo, el rotllo i el Col·legi, van juntos. I té referència amb aquesta escola. Sí, clar. Això està igual, no? Els graons, igual, tot això. Graons, l'entrada principal... Sí. Tu ara imagina't la de nens que han passat per aquí. Mira com està el terra que està. Ja està, sí, ja ho demostren. Molt bé. Va, explica'ns d'aquesta façana. Bé, doncs estem al Col·legi Terrassense, l'any 1865. Una colla de burgesos de Terrassa van decidir crear una societat i amb aquesta societat fundar un col·legi a l'estil dels col·legis anglesos. Ostres. Amb unes dimensions espectaculars, que ja es veu. Sí, un edifici de tres pisos, un edifici que en aquell moment doncs, era voluminós. El Nova Mas, l'edifici més gros de Terrassa en aquell moment. Home, és majestuós, eh? És allò... Molt majestuós, eh? Aquest estil, diguem-ne, mixta entre aquesta pedra comuna tallada a la planta de baix, el maó, les finestres, un estil neoclàssic. Té una mica de semblança a l'escola, a la Universitat de Barcelona, a l'edifici principal de la Universitat de Barcelona. El tipus d'obra, diguéssim. El tipus d'obra, el tipus de construcció i amb aquests col·legis anglesos que en aquell moment es van començar a construir i van posar de moda per tota Europa. Clar, aquí hi ha una barreja ara, perquè s'han renovat espais, altres es conserven... De fet, el mateix Col·legi Terrassense va tenir un canvi al llarg de tota la seva història. L'any 1895, te'n recordes? No hi era, però me'n recordo. Ah, menys, és que semblava que hi eres. Al voltant d'aquest any. D'acord, pensava que hi eres. No. Hi va haver una visita de la reina regent Maria Cristina d'Habsburg i d'aquesta manera van col·locar aquest escut aquí dalt, que és l'escut de la reina regent d'Habsburg amb els dos lleons, símbol, diguem-ne, reial, i l'escut d'Espanya, que el van encarregar a un dels escultors més famosos de l'època, que després també va estar treballant durant el període modernista, que era en Llimona. L'escultor Llimona va ser qui va fer aquesta escultura per la visita de la reina a finals del segle XIX. Brutal, aquests lleons. Sí, però el canvi més important d'aquest edifici va ser un altre. Quin va ser? Va ser quan el Real Col·legi Terrassense, que a partir de llavors se li va dir Real, per això es coneix així, doncs va anar de capa caiguda. Sí. Hi havia hagut una primera incursió al segle XIX dels escolapis a Terrassa, que volien fundar una escola, i van comprar aquest edifici, i l'any 1901 s'hi van instal·lar els escolapis, i des d'aquell moment fins ara, han mantingut els escolapis la propietat i la utilització d'aquest edifici com a escola. Fins als nostres dies. Sí. Dels escolapis a Can Colapi. Molt bé. I una cosa que m'agrada molt són les palmeres aquestes que hi ha per aquí, que això, escolta, això fa senyor, eh? Sí. Senyorejava els edificis i a finals del segle XIX hi va haver una moda doncs, dels indianos i de les coses orientals i americanes i es va portar aquesta moda de posar les palmeres també a les entrades dels edificis per donar-los magnificència. De totes maneres, una cosa també vull dir. En aquest moment, aquí t'has d'imaginar una colla de nens amb bates ratllades, els escolapis. Van portar l'uniforme, era imprescindible de portar-lo. Pantalons curts. Blau i blanca, les ratlles, tots amb la bateta, amb pantalons curts. I, evidentment, només nens. Les nenes van començar a entrar a aquest edifici als anys 90. I llavors el mestre aquí els esperava, no? Sí. Els deia... I tu havies d'entrar... Buenos días, profesor. Buenos días, profesor. Maestro. Buenos días, padre. Padre. Vaig a simular. Tu ets el padre. Buenos días, padre. Pasemos adelante, por favor. ¿Y te enseñaba las manos o no? ¿Usted como se ha lavado las orejas? Sí, señor. No, no me toque, que estamos en... Déjame ver la otra oreja. Las tiene limpias, por adentro. Enseguida tocaba, ¿no? Anaba así, eso. Sí. Aviam, Mingo, ara estem al pati interior. Sí. Fins aquí arribo, perquè, clar, hem entrat. Hem arribat aquí. I això és l'interior. I això és un exterior, però està a l'interior. I què vols explicar d'aquí? Aviam, aquesta escultura. Ah. Sí, l'any 1957,
van encarregar a l'escultor Joventeny que reproduís d'alguna manera i posés el símbol dels escolapis. Ah, ja. En aquest cas és Sant Josep de Calassanç. Aquest senyor, eh? Sí, senyor. Sant Josep de Calassanç va néixer a finals del segle XVI i al segle XVII es va traslladar de la seva, del seu poble natal de l'Aragó i se'n va anar cap a Roma. A peu? Jo diria que a peu i en vaixell. Ah, d'acord. No sé si en ruc entremig cap al port. Clar, és que hi ha... No, hi ha unes distàncies, sí. I uns dies. Vivia a la franja de l'Aragó i se'n va anar cap a Roma. Què va anar a fer a Roma? Va anar, per una banda, a desenvolupar la seva professió, que era pedagog. Ah, ja. Però hi va anar amb una idea molt clara. Aquesta idea era fundar la primera escola pública i gratuïta, sí, religiosa, evidentment, d'Europa. La va fundar a Roma, va arribar a tenir centenars d'alumnes. Un d'ells podria ser aquest mateix d'aquí. Aquest podria ser el primer. Aquest podria ser el primer alumne que va tenir a Roma. Sí, que se'l mira, ho vam dir, sóc el primer. Sí, porta el llibret, que la carona molt bé, les seves sandalietes. Poden veure clarament aquestes sandalietes. Bueno, igual no és el primer, Igual és el segon pels dits. És que aquí li falta un dit. Sí, i, li falta, sí, i el dit gros també. Igual li fa, ets el segon. Sí. Saps què m'agrada? Que t'has après la lliçó. O sigui, s'ha notat ben bé que has buscat Sant Josep de Calassanç. Sí. No, molt bé, eh? Google Sants. Això ho diu a Google? Alguna cosa sí, d'altres no. Google opció Sants. Sí. És que s'aprenen les coses. Sí. Ets bo, eh? Sí, I ara sí, que ens hem de quedar aquí o podem no, seguir? No, no, ara hem de continuar, home, faltaria més, home, anem cap allà, seguim. Benvingut, ens has portat en un espai obert, molt sí, xulo. Sí, ara estem al Turó de l'Argila. Turó de l'Argila? A l'Turó de l'Argila. Perquè ho dius tu. Sí, sí, no, no, perquè se li deia així, i aquí baix hi havia la bòbila, segués i dona Déu, i treien l'argila d'aquí per fer el material de construcció, exacte. Ah, ah. I aquí hi ha una peça supercuriosa, que és aquest far. Per què fa un far aquí dalt? Home, estem a una vessant alta, sí, a la riera del Palau. Sí, però bueno, aquí vaixells no n'hi ha, eh? No, no, aquí es regulava la circulació de les barquetes de paper que pujaven i baixaven per la torre del Palau. Per la riera del Palau, efectivament. Això t'ho estàs inventant. Això t'ho estàs inventant, home. Que clar, és un home tan sabut i tan d'allò... Sí. No em diguis que no s'assembla a un far. No, home, sí, és un far, és un far. És un far. I m'has portat aquí només pel far? No, per ensenyar... no, no, no. Ah. Ara anirem a veure i comentarem el... Ara, ja, ara fas l'important, ja, sí, no? Sí, ara anirem a veure el refugi en diari de la Guerra Civil. Sí. T'has de guanyar el sou. Sí, ens hi acostem o què fem? Ens acostem, ens acostem. A veure'l. Que està molt lluny, està aquí, no? Sí, és aquí, és aquí. És això? Sí, aquesta d'aquí... I per què té aquesta forma així? Bé, perquè això és l'entrada, el que havia de ser el tercer refugi antiaeri de la Guerra Civil que havien de construir a Terrassa. Però dius l'entrada és això? No. Aquesta entrada és moderna. Ah. L'entrada era tot això més ample i després es anava eixamplant cap a dintre i es anava tancant. Per què el van fer aquí? Per dos motius. Primer, perquè hi havia la guàrdia personal del president de la República, Manuel Azaña, que estaven aquí, hi havia un quartel militar, a l'any 1938, i també hi havia molt a prop d'aquí l'Asil Busquets, que és aquest edifici d'aquí davant, sí, en el qual hi havia 300 nens. Aquest refugi havia de donar cabuda a 400 persones. I tenia aquest espai, aquest no, espai? No, això era l'entrada, però a més l'espai que havia de ser es va frustrar i no es va acabar de construir mai. No es va acabar de fer. No es va acabar de construir mai. Molt bé. Hola, ara què hi ha aquí? Pilotes. Pilotes? Pilotes, porteries, material esportiu, relacionat doncs, amb el camp de futbol. Pensava que deies pilotes de la classe. Saps que sempre hi ha el pilota de la classe. Sempre hi ha pilotes, sí. Vinga, a veure si els tanquen aquí tots. Sí, els tanquen aquí, quan els porten al matí i els deixen a la tarda. Tots els pilotes, Hi ha una colla de pilotes aquí dintre. Molt bé, o sigui, no es va fer servir, diguéssim, aquest refugi. No, no es va fer servir ni es va arribar mai a acabar de construir. Els dos primers, que eren el del Raval de Montserrat, que havia de donar cabuda a 3.000 persones, aquest també només es va fer l'entrada, i el de les monges josefines, aquell havia donat cabuda a 150 persones i aquell és el que potser es va arribar a construir una mica més, però aquests pràcticament només es van iniciar. 3.000 persones en un refugi? Sí, clar. Ocupava tot l'espai del Raval de Montserrat. Imagina't, molt bé. Sí. Anem trucant, a veure qui obre. Vinga, va. Ah, doncs vés trucant. Hola! Hola! Tens tard, tu, ja o no? Ja ens sortiran els refugiats, eh? Tu vés picant. A mi m'han dit que sempre, quan insisteixes, a vegades t'obren. Al final t'obren, sí. No? Sí, sí. Com era allò, el tres pics i repicó? T'ha sortit una mica coix, eh? Bueno, doncs ens esperem. Va, ja estem acostumats, per esperar. Estem acostumats a esperar-nos a les portes, serà que no s'obren. Sí, sí. Jo tinc tot fet, eh? Jo també. Ara veurem la posta de sol des d'aquí. Mira quin avió. Sí. Mira, els dos únics avions que volen avui. I t'agafaria de la mà, eh? Però no podem.
No, ni ens podem ajuntar més d'un metre. No. És una sort, també. Sí. És maca la caiguda del sol, a l'altura de l'argila.